Soc la Júlia i sóc sòcia de Bacus. Cada nou curs puc equipar els meus fills a un preu increïble. I quan s'han de comprar per triplicat, es nota. Llibres de text, material escolar, llibres de lectura... Vaja, tot el que necessiten cada nou curs i a molt bon preu. Una bona ajuda quan arriba el setembre i comença el col·le. Soc el Joan i soc soci de Bacus. I no només per l'estalvi, com a cooperativa és compromesa socialment i destina bona part dels excedents generats a col·laborar en projectes educatius i solidaris del territori. Així no només aconsegueixo beneficis per mi, sinó també pels altres. Què més es pot demanar? Soc la Laura. Soc mestra i soc sòcia de Bacus. Gràcies a això he pogut participar en els tallers educatius i de novetats en tècniques educatives i traslladar tot el que he après als meus alumnes. A més, t'ofereixen la possibilitat d'assistir a les assemblees de socis per dir-hi la teva, formular suggeriments o aportar noves idees. Cada soci compta! Soc el Pau i soc soci de Bacus. Gràcies als descomptes en entrades i avantatges del carnet de soci a Bacus, cada mes fem una activitat diferent en família. Cinema, teatre, música, museus... I pels més petits també hi ha activitats gratuïtes durant tot el curs. Podem gaudir de la cultura tots junts a un preu més econòmic i amb noves propostes cada setmana. Tenim l'agenda plena!